Gairebé tota una vida al servei de la ciutadania. Joan Cifuentes era sotsoficial dels Bombers de Mallorca i va fer feina 36 anys. Professional, solidari, bon company, amable, diligent, somrient, d'aquelles persones que et deixen empremta. Joan Cifuentes ens va deixar de manera sobtada el 2020, poc després d'haver-se jubilat. Estimat, valorat i respectat per tots, deixà un gran record en tots els que el conegueren i una gran família que ha seguit creixent en la seva absència, el millor llegat possible. El Consell de Mallorca fa entrega, a títol pòstum, del diploma de serveis honorífics a Joan Cifuentes.